Bé, avui posam la música al principi del programa i no al final, com seria d'esperar. Rompem la convenció i vos parlam de música amateur. I hem d'admetre que els illencs són prolífics musicalment. Una de les qüestions que han de resoldre les bandes és trobar llocs on assetjar. I doncs mireu, Calvià és un municipi pioner donant el suport. En aquest reportatge vos contam per què. Són tres dels integrants del grup de metal rock progressiu Retrospect, una de les 12 formacions que actualment fan servir els bucs d'assaig de generador, un espai que, asseguren, els permet assajar amb total llibertat. Tener un local así insonorizado, pequeño, que podamos ensayar las 24 horas del día, que bueno, nos permite ensayar con una batería acústica a todo volumen, que no podemos hacerlo en ningún otro sitio realmente. Esto. Si no tuviéramos un espacio acústico bueno como este, de batería acústica nos podríamos olvidar, de pruebas de sonido decentes también, y bueno, se podrían ensayar en casa o algo así con auriculares, pero no es lo mismo, no puedes ensayar con todo el grupo y no encuentras los fallos a tiempo. El generador disposa de 8 bucs d'assaig que els usuaris poden llogar a un preu que va des dels 160 i fins als 360 euros, depenent del tamany i de si s'és o no resident a Calvià. Hi poden accedir les 24 hores del dia durant tot l'any, però el fet d'estar allà mateix té també altres avantatges. I una d'aquestes facilitats que intentem donar és que hi hagi germanor, no?, entre el grup de música. Intentant crear plataformes tant virtuals com espais de reunió físics perquè sàpiguen de l'assistència dels altres i que es pot fer en comú com a col·lectiu, diguéssim. I sí, sí funciona, sí. A part d'espais per assajar, el generador té un estudi on els grups poden enregistrar-hi vídeos i maquetes. Ha sigut un canvi perquè a nivell musical em donava molta llibertat per poder fer música, poder assajar, poder tenir contactes a nivell local i poder tenir a mà tot un equip que no disposam a que nostre. A part de facilitar un espai per assajar els joves, l'Ajuntament de Calvià també els dona oportunitats de tocar en esdeveniments promoguts des del consistori. La idea és que mentre siguin joves puguin tenir aquests locals públics i una vegada ja traspassin l'edat dels 30 anys, si estan consolidats com a grups, puguin ja independitzar-se del que són les instal·lacions municipals. El darrer projecte que es tirarà endavant a les properes setmanes i que està lligat amb els bucs d'assaig serà la posada en marxa d'una escola de rock en la qual es podrà estudiar llenguatge musical, baix, bateria i guitarra.